Bé, bon dia a tots i a totes. Si us sembla, comencem el ple ordinari corresponent al mes de setembre i farien l'aprovació de l'acte anterior, també i de la Junta General d'ATSA que vam celebrar. Hi ha alguna observació? No? La donem per aprovada. Pues el punt número 2 serà donar compte de les resolucions d'aquesta alcaldia. Bon dia. Donar compte al ple de les resolucions d'alcaldia des del mes de juliol de 2013. En primer lloc, es dona compte de manera individualitzada de la resolució d'alcaldia de les delegacions d'alcaldia que es van produir del 8 d'agost, del 8 d'agost al 1 de setembre. Després, la resolució d'alcaldia des del dia 1 de juliol. Si no apreteu el d'allò, no s'escoltarà. El 29 de juliol. Que tenen el següent resum. Del Departament de Compres i Contractació 17, del Gabinet d'Alcaldia 3, de Gestió Tributària 28, d'Intervenció 39, Llicències d'Obres i Activitats 43, Policia Local 59, Recursos Humans 25, Serveis Centrals Secretaria 16, Tresoreria 15, Promoció Econòmica 6, Serveis Municipals i Manteniment de Via Pública 4, Planejament Urbanístic i Patrimoni 1, Medi Ambient 1, Urbanisme 13, Àrea de Serveis a la Persona 13 i de Contractació Menors 32, un total de 315 resolucions d'alcaldia. Pues, si estem d'acord, passarem al punt número 3. El punt número 3 té dos punts, que és el 3.1 i el 3.2, i va en el sentit d'un dictamen de modificació del planejament per l'ordenació de la masia catalogada i que es diu Can Codina, al terme municipal de Sant Joan d'Espí, a l'entorn de la ciutat esportiva del Barça, i per una banda hi hauria una modificació puntual del Pla General Metropolità i en el punt número 3.1 i en el punt número 3.2 hi hauria una modificació del Pla Especial del catàleg del 3.2, donat que és una masia catalogada i el que es planteja és la protecció d'aquesta catalogació d'aquesta masia. El punt va en el sentit de transformar, hi ha una petició per part de la propietat de transformar aquesta masia en un petit equipament hoteler, tot respectant el Pla Especial de Protecció i Rehabilitació del Patrimoni Arquitectònic que té aprovat a l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí, i el que pretenem també és donar sortida a la rehabilitació també d'aquesta masia, que és una masia important de la nostra ciutat i que està prou deteriorada, i el que pretenem, a partir també d'aquesta iniciativa privada, és que es pugui rehabilitar i recuperar aquesta masia com a element singular de la nostra identitat de la nostra ciutat. Així que passem a la votació. Convergència? A favor? Partit Popular? A favor? Iniciativa per Catalunya? A favor? Ciutadans? Abstenció? Esquerra Republicana? A favor? Sí que es pot? A favor? Doncs ho aprovaríem. Partit Socialista de Catalunya? A favor. A favor? Doncs passarien al punt número... Farien la votació, s'entén que són els dos punts, el 3.1 i el 3.2. D'acord? Passarien al punt número 4, que és un dictamen també per aprovar l'acte d'acord en les operacions de limitació entre el terme municipal de Sant Joan d'Espí i el de Santa Coloma de Cervelló. Actualment la Generalitat de Catalunya ha obert la revisió dels termes municipals dels municipis i pobles de Catalunya i hi ha una comissió de la Generalitat de Catalunya que va pels municipis revisant els
els plànols històrics dels pobles i ciutats. En aquest sentit, doncs, nosaltres ens estem reunint a convocatòria de la Generalitat de Catalunya amb els municipis que tenim límits en nosaltres, és a dir, tant Sant Boi, a Santa Coloma de Cervelló, a Sant Feliu, a Sant Just, a Esplugues i a Cornellà. Amb alguns, i és més fàcil sempre posar-se d'acord i fer un acte que ja estem d'acord, i després amb altres hem de discutir també, perquè cada municipi estem parlant a vegades de metros, però tenim interessos de defensar el límit de la nostra ciutat, i també de donar-li sentit a les coses. A vegades, quan no hi ha acord, el que diem ambes partes, escolta, no estem d'acord, serà la Generalitat al final la que digui quin és el nostre terme municipal. En altres casos, com ja estàs totalment d'acord, allà mateix se signa un acte i la Generalitat el que te diu és com ja esteu d'acord, nosaltres ja ho donem per bo. En aquest cas, el que avui portem és un dels primers que no s'hem reunit perquè va haver-hi un acte amb l'Ajuntament de Cervelló de 28 de juliol d'aquest any, on vam manifestar tant a l'acord de l'Ajuntament de Cervelló com a l'acord de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. I el que portem és aquest acord que vam signar amb aquell acte en la Generalitat per tal que el ple també doni la seva aprovació. Així que Convergència, a favor, Partit Popular, a favor, Iniciativa per Catalunya, Ciutadans, a favor, Esquerra Republicana, a favor, Sí que es pot, a favor, Partit Socialista, a favor, doncs ho aprovaríem per unanimitat. El punt 5è és un dictamen també d'aprovació de la comissió informativa corresponent per l'aprovació de la pròrroga del contracte de serveis esportius i altre servei de caràcter complementari en les instal·lacions esportives de titularitat municipal i del programa d'activitats del curs 2016-2017. Com vostès saben, l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí va fer un concurs públic i va guanyar la prestació d'aquest servei a l'empresa Llinar Esport Societat Limitada per la gestió dels serveis esportius de Sant Joan d'Espí. És un concurs per 2 anys amb possibilitat de pròrroga d'un any més un any més. Ara el que estem fent és la pròrroga del primer any per un import de 2.495.811 euros en 30 cèntims, d'acord amb el pla d'activitats que també des d'Esport s'ha plantejat i d'acord amb el que recollia el concurs que es vam fer amb el seu dia. Així que passem a la votació. Convergència, a favor. Partit Popular, a favor. Iniciativa per Catalunya, a favor. Ciutadans, a favor. Esquerra Republicana, a favor. Sí que es pot. Sí, nosaltres estem a favor, però volem dir que donem per fet que la pròrroga d'aquest servei s'haurà tingut en compte el que expressa la moció per exigir un salari de referència al Baix Llobregat presentada pel grup socialista el mes de juliol. I això ho donem per fet. I tot i que nosaltres defensem un model de gestió municipal que aposta per la remunicipalització dels serveis, ja que considerem que el benefici generat pels serveis municipals que s'ofereixen no d'anar a empreses privades, sinó que directament als ciutadans i a les ciutadanes de Sant Joan d'Espí, entenem que en aquest cas no serà possible, atès que la pròrroga del contracte entra en vigor el dia 1 d'octubre i que no seria lògic deixar sense servei les instal·lacions esportives, i per aquest motiu votarem a favor. Molt bé, a favor sí que es pot. Partit Socialista de Catalunya? A favor. A favor? Doncs ho aprovaríem per unanimitat, el punt 5è. I passarien al punt 6è, que és un dictamen també de la Comissió Informativa per tal de fer l'aprovació de designació dels 2 dies festius addicionals d'obertura comercials per l'any 2017. Se nos fa una proposta que va en el sentit també d'altres ciutats, i és que per l'any
2017 el comerç pugui obrir 2 diumenges addicionals, que serien el 23 d'abril, que és Sant Jordi, però que des del punt de vista de les llibreries és un dia que el sector del comerç demana de les llibreries i també de totes les floristeries, tot el comerç que vam vol tenir obert, perquè és un dia molt important pel comerç, i l'altre és el 3 de desembre de l'any 2017 i que demanen com 2 dies d'obertura addicional. El dia 3 de desembre el comerç entén que ja està en la campanya de Nadal. Així que passaríem a la votació. Convergència, a favor? Partit Popular, a favor? Iniciativa per Catalunya Verds, a favor? Ciutadans, a favor? Esquerra Republicana, a favor? Sí que es pot? Bueno, és que el proposa la Generalitat. D'acord. A favor? Partit Socialista, a favor? Doncs ho aprovaríem per unanimitat. I passarien al punt número 7, que aquí el que fem és un dictamen per tal de donar compte del compliment de l'estabilitat pressupostària i la sostenibilitat del segon trimestre de l'any 2016, que com tots sabeu, cada trimestre donem compte al ple de la situació financera del nostre Ajuntament i que, en definitiva, és l'informe que l'interventor envia a la Intervenció General de l'Estat. I en aquest sentit, l'estabilitat pressupostària complim la nostra capacitat de finançament amb més de 2 milions d'euros, en concret 2.024.000 euros. La sostenibilitat financera complim els paràmetres. El deute bancari és equivalent al 20,24%. Vostès saben que el màxim legal està en el 75% i nosaltres estem amb el 20%, o sigui que complim perfectament els paràmetres. I també hem comunicat que la mitjana de pagament als proveïdors de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí en aquest trimestre ha estat de 8,75 dies. Que és el que donaríem. És donar compte, no s'ha de votar en aquest cas. No sé si hi ha algun comentari. No? Doncs passarien al punt número 8, que seria l'aprovació del compte general de la corporació de l'any 2015. De fet, aquesta és la penúltima fase de la tramitació. Els comptes generals de l'Ajuntament tenen una tramitació llarga perquè hi ha les aprovacions inicials, les comissions especials de compte, l'exposició al públic i, en aquest cas, el que s'ha fet una vegada que l'Ajuntament va tenir compte a la comissió especial de compte i al ple és exposar-lo a l'exposició pública, tant la compte general d'ATSA com les comptes de l'Ajuntament. No han hagut cap tipus no s'ha recollit cap al·legació i ara el pas següent és enviar aquestes comptes a la sindicatura de comptes per tal que les pugui analitzar i revisar i poder exposar si considera qualsevol element i si no donar-les per bones, com també és tradicional en aquesta casa cada any. Així que l'estat que formen els comptes són el balanç al 31 de desembre, els comptes de resultat de l'exercici, la liquidació del pressupost, la memòria, l'estat de canvi en el patrimoni i l'estat de fluxos de la tesoreria. En el cas de l'empresa municipal ATSA, que l'hem tingut l'exposició pública fins al 15 de desembre, tampoc hem tingut cap tipus de reclamació. Així que passarien a la votació per a poder enviar-les, en aquest cas, poder enviar-les a la sindicatura de comptes. Convergència, a favor? El Partit Popular? Abstenció? Iniciativa per Catalunya? A favor? Ciutadans? A favor? Esquerra Republicana? Abstenció? Sí que es pot? Abstenció? Partit Socialista de Catalunya? A favor? Doncs aprovarien el punt número 8,
que és el dictamen de la Comissió Especial de Comptes, i ara el que farem serà passar a l'apartat de mocions. Tenim una primera moció que ha presentat el grup municipal Sí que es pot, de suport Som 27 i més, encausat per la tancada al rectorat de la Universitat de Barcelona i en defensa de la universitat pública. Bé. Té la paraula. Bé, el 17 d'abril del 2013, més de 200 estudiants de la Universitat Autònoma de Barcelona demanaven, entre altres, que la universitat desobeís la pujada de les taxes del 66% i que s'establissin títols especials de transport públic pels estudiants de la Universitat Autònoma, en el marc de la campanya de protesta contra les retallades a les universitats públiques. Després d'un mes d'ocupació, intentant negociar amb l'equip de govern de la universitat, sense cap tipus de resultat i sense que des del govern fessin cap intent de resolució amistosa del conflicte, es va aturar la tancada. I un cop finalitzada aquesta, algunes de les persones que van participar a la tancada i també algunes que només hi van mostrar suport públic van ser denunciades i posteriorment imputades. Aquestes persones són 25 estudiants, un treballador del personal d'administració i serveis i un treballador del personal docent i investigador. El Ministeri Fiscal ha demanat per a aquestes persones entre 11 i 14 anys de presó i demandes econòmiques que superen en total els 400.000 euros. Per tot això, nosaltres proposem que el ple de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí manifesti que l'educació pública gratuïta i de qualitat s'ha de defensar davant dels intents d'elitització i de privatització. Que el dret de protesta amb accions simbòliques no violentes o delictives, com l'ocupació d'espais, en cap cas pot ser respost per part d'una universitat amb denúncies o per part de la Fiscalia amb peticions de presó. I per tot això demanem, primer, mostrar el ferm compromís del consistori amb la universitat pública, gratuïta i de qualitat, a la qual hi puguin tenir accés totes les persones independentment dels seus recursos. Segon, reivindicar el dret de les persones que exerceixen el dret de manifestació i expressar solidaritat amb els membres de la comunitat universitària. Tercer, instar a efectuar una mediació entre les parts i la lliure absolució de les 27 persones imputades pels fets a dalt exposats. I quart, trametre aquests acords referents al procediment abreujat 4/2016 al jutge del jutjat de primera instància, instrucció número 3 de Cerdanyola, i el fiscal en cap de Catalunya i el grup de suport a Som 27 i més. Molt bé. Doncs passarien a la votació. Convergència i Unió. Bé, nosaltres en aquest cas farem una extensió a la votació per un motiu. Entenem que el primer punt que es planteja, que és el mostrar el ferm compromís del consistori amb la universitat pública, gratuïta i de qualitat, etc., i estem absolutament d'acord, però els altres dos punts tenim les nostres matisacions. Jo crec que el país en el seu conjunt, tot i que ja sembla que en algunes coses ho està, hauria d'estar molt desorientat o molt mal fet en les coses, perquè jo crec que a unes persones no se'ls demanen de 11 a 14 anys de presó per no haver fet absolutament res. I no es demana 400.000 euros d'indemnització per no haver fet absolutament res, sinó senzillament dir jo vull la universitat gratuïta, etc. etc. Per tant, no podem compartir amb la seva totalitat la moció i per això, en aquest cas, és la nostra abstenció. Molt bé. Abstenció de Convergència. Partit Popular. Sí. Nos encontramos con esta moción. Parece que volvemos de vacaciones y algunos siguen de vacaciones. Nos damos cuenta que esta moción poco o nada tiene que ver con San Juan d'Espí, pero bueno. Coincidiendo con Pera, a nadie le piden de 11 a 14 años de prisión y 400.000 euros por pedir una tarjeta de transporte público y por reivindicar algo que reivindicamos todos, que es una educación pública gratuita y de calidad. Nadie en su sano juicio pediría lo contrario. Nos sorprende ver también que aquí tenemos que escoger
y decidir si alguien puede contratar a un buen abogado o a un mal abogado, que eso se nos dice aquí, que oye, se ha contratado un bien. También decidimos si se puede coger un abogado o no. También sorprende ver que en la autónoma se dice esto, pero no se dice por qué, pero sorprende ver que nadie habla de que hay profesores que no pueden dar clase, por ejemplo, en la Universidad de Lérida, porque gente, entre otros, de su partido, les impide el acceso por no pensar como ustedes. Es el caso de la señora Inma Manso, que es profesora de la Universidad de Lérida y a la cual fue agredida y tuvo que ser acompañada por los Mossos d'Esquadra. Pero bueno, esto no toca, ¿no? También es importante ver los acuerdos. Uno, pues claro, ¿quién no va a estar de acuerdo con la sanidad pública, gratuita y de calidad? Pero oiga, es que los otros se habla de que, oye, que tiene que ser absueltas, de no sabemos qué. Sabemos que sí que se les pide unas penas de muchos años y mucho dinero, será por algo. Y en el otro también decir, no, ¿a quién le vamos a decir que esta moción la hemos rechazado o la hemos aprobado? No es a una instancia política, que es lo que estamos haciendo aquí, sino que hay que ir al juzgado a decirle lo que pensamos nosotros para, de alguna manera, influenciar. Es decir, desde el Poder Ejecutivo y Legislativo le tenemos que decir al judicial cómo tiene que actuar. Eso desde hace más de 300 años se llama separación de poderes y, entre otras cosas, aquí estamos pidiendo justamente lo contrario, por lo que votamos en contra. Voto en contra del Partit Popular. Iniciativa per Catalunya. Bé, sobre aquesta causa judicial, coneguda com l'ocupació del rectorat de la UAB, de la que s'ha parlat molt en la premsa aquest estiu, afegir que el sumari consta de 3 apartats. L'apartat A es refereix als fets relacionats amb l'ocupació del rectorat denunciada per la UAB. L'apartat B es refereix a situacions viscudes i denunciades per uns estudiants. I l'apartat C es refereix a les situacions viscudes i denunciades per la vicerectora d'estudiants d'aquell moment. Des del nostre grup municipal manifestem el nostre rebuig a qualsevol mesura política, jurídica o legislativa que intenti silenciar la mobilització i les manifestacions democràtiques de protesta, com també rebutgem la criminalització d'aquells moviments socials que actuen pacíficament. Per tot això, considerem que les penes exigides pel fiscal per l'ocupació del rectorat de la UAB són desproporcionades i creiem que per una sortida favorable per totes les parts és necessària la mediació. Però també hem de dir que condenem qualsevol expressió de violència contra persones. No hem de tolerar ni amb ocasió dels legítims conflictes el fet que determinades persones exerceixen actes violents contra d'altres persones. Ens enfrontem a un atac general contra l'educació i la universitat pública per les polítiques de retallades i privatitzacions dels governs d'aquests últims anys. És per això que defensem que la universitat pública és un instrument clau per la cohesió social i per una producció de coneixement orientada al bé comú per assolir una societat més justa. Reiterem el nostre posicionament contra qualsevol intent d'elitització de la universitat i especialment contra el decret d'augment de preus de la Generalitat al juny del 2012. Votem a favor. Vota a favor de iniciativa. Ciutadans. Gracias, alcalde. Buenos días a todos. En primer lugar, aunque también nos parezca algo desorbitada la petición del Ministerio Fiscal, desde Ciudadanos queremos destacar que los imputados en esta causa en ningún caso están inmersos en este proceso judicial por haber ejercido su legítimo derecho a la manifestación, sino que están acusados de daños valorados en casi 400.000 euros y desórdenes públicos. Sobre la exposición de motivos en la que se explican las causas que llevaron a realizar estas acciones, cabe decir que son ciertas. La subida de tasas fue desproporcionada. Ahora bien, en ningún caso justifican las actuaciones llevadas a cabo por los ahora imputados. Sobre el acuerdo primero, consideramos que no existe problema en apoyar aquellos puntos que hacen referencia a defender una educación pública y de calidad, en tanto que es la idea que defiende nuestro partido. Si bien es cierto que quizá el modelo es diferente, el enunciado es lo suficientemente amplio a la vez que poco concreto. Sobre el acuerdo segundo, decir que el ejercicio de manifestarse es un derecho reconocido constitucionalmente en el cual creemos. Ahora bien, este siempre se debe ejercer con responsabilidad y en ningún caso legítima violencia o coacción alguna.
Dicho esto, el punto es tendencioso en tanto que da a entender que la protesta que realizaron fue pacífica, y parece que no fue el caso. Sobre el acuerdo tercero, si no estamos mal informados, este diálogo ya se ha dado y debemos mantenernos a la espera de que el mismo dé resultados. Pensamos que la UAP tiene todo el derecho a querellarse contra todas aquellas personas o entidades que pudieran haber cometido algún delito o vulnerado algún derecho. Sobre la libre absolución, consideramos que debe ser el juez quien determine esta cuestión. En Ciudadanos pensamos que la política no debe entrometerse en los quehaceres del Poder Judicial, ya que somos firmes defensores de la separación de poderes. Por tanto, votaremos en contra. En contra de Ciutadans, i ara passaríem a Esquerra Republicana. Bé, bon dia. Bon dia a tots i a totes. Nosaltres anunciem el nostre vot favorable a la moció, més encara després que els companys ens van fer arribar una petita modificació en el punt segon dels acords, on en lloc de fer-se referència explícita a la solidaritat a 27 membres de la comunitat universitària, a les seves famílies i amistats, es fa l'explícita la solidaritat amb el conjunt de la comunitat educativa. Dit això, seria repetir arguments que s'han dit aquí. En principi, tothom està d'acord en que hi hagi una escola pública, una universitat pública, laica, gratuïta. Estem d'acord que les penes són desproporcionades, però clar, també en aquests casos seria correcte parlar i explicar què va passar aquells dies. No estem parlant només d'una ocupació pacífica. Allà es van creuar contenidors a dins de la universitat, es va bloquejar l'accés a estudiants i altres persones que volien accedir-hi, es va impedir les classes, per tant es van exercir coacció i coercions contra el personal. Per tant, a part de, com han dit, que realment els danys van ser de gairebé 400.000 euros. Tot i això, nosaltres votarem a favor de la moció. El punt tercer en genera dubtes de demanar la lliure absolució. Creiem que, en tot cas, estem d'acord que es faci una tasca de mitjancera entre les parts, però correspon al jutge decidir si mitjançant aquest paper mitjancer es pot assolir l'absolució. I tot això voldríem manifestar-nos, perquè ja ha passat diverses vegades de mocions d'aquest tipus amb els quals manifestem solidaritat en diferents fets que passen, que produeixen aldarulls, que després hi ha denúncies, hi ha jutjats. I volem recordar que tota manifestació, mentre sigui pacífica i no generi danys al carrer ni a les persones, és benvinguda. En aquest país fa molts anys que cada 11 de setembre surten milions de persones als carrers i no hi ha ni contenidors cremats, ni es bloqueja l'accés, ni s'impedeix la feina als periodistes, etc. Fora bo que a vegades les reivindicacions que es porten en aquest sentit fossin del mateix estil, perquè a vegades podem compartir l'objectiu final, però no podem compartir els mitjans que s'utilitzen. Nosaltres votarem a favor. A favor, Esquerra Republicana, la portaveu del Partit Socialista de Catalunya. Bon dia a tothom. Doncs, evidentment, i com aquí s'ha dit, des del nostre grup municipal rebutgem qualsevol acte de violència i així també ho diu la introducció de la moció, a la qual nosaltres com a grup municipal recolzarem. Recolzarem perquè volem ser sobretot respectuosos amb la legalitat i per això ens vam adreçar com a grup municipal al portaveu del grup municipal Sí que es pot, demanant-li que retirés la solidaritat amb aquests 27 membres de manera específica i que el recolzament fos a la comunitat de la universitat. Recollida aquesta esmena que li vam proposar, amb la qual pensem que ja es respecta la legalitat i que, evidentment, i com no podria ser d'altra manera, els jutges acabaran dient quina és la responsabilitat de cadascú, doncs trobem que la resta de la moció el que fa és defensar l'educació, que per nosaltres és un valor prioritari i que, evidentment, també estem d'acord amb qualsevol protesta que defensi la llibertat i que tingui un caire pacífic, però sobretot prioritzar com un valor nostre, del nostre grup, l'educació, la universitat pública i els drets i les oportunitats per als joves i per al conjunt de la societat que la universitat pública ha de prestar amb la comunitat educativa. Per tant, el nostre vot serà favorable. Doncs molt bé, passarien a la... Sí, endavant. Té la paraula. Bé, agraeixo les intervencions dels grups municipals, però hi ha hagut una participació que s'ha sortit una mica del que és la moció. Bé, jo crec que hi ha estudiants de Sant Joan d'Espí que estudien a la Universitat Autònoma. O sigui, dir que això no influeix a Sant Joan d'Espí, perquè em sembla que
que no és cert, per una banda. Per una altra banda, influenciar amb el poder judicial, doncs, home, depèn de qui ho digui, doncs també té un caire una mica que no s'entén gaire, perquè no són nosaltres precisament els que intentem influenciar amb el poder judicial. De totes maneres, també sí, estic molt d'acord, estic totalment d'acord que nosaltres rebutgem qualsevol tipus de violència, qualsevol tipus. Ara bé, es pot considerar violència pujar les taxes un 66,7%, es pot considerar violència encara que no sigui una crema de contenidors? Es pot considerar violència això cap als estudiants? Jo penso que sí. I a més si tenim en compte la diferència entre les pujades que va haver a la resta d'Espanya i a Catalunya. Mentre a la resta d'Espanya pujaven a la vora d'un 17-18%, aquí estaven pujant un 66,7%. A més, si contextualitzem una mica més, tenim que tenir en compte que es produeixen aquests fets després d'esperar 3 setmanes a que el rectorat donés resposta a la petició de compliment d'allò que es va aprovar al claustre. Llavors, ja arribem de debò és possible que sol·licitin penes tan absolutament desproporcionades com aquestes per aquests fets? Jo penso que ja és hora de fer front a la pèrdua de drets i llibertats. Hi ha alguna paraula més? No? Endavant. Sí, per al·lusions, comentar-li que no hi ha cap veí, jo com a estudiant també de la Universitat de Barcelona, però no hi ha cap estudiant de la Universitat Autònoma de Barcelona de Sant Joan d'Espí que en aquest cas s'hagi dedicat a cremar contenidors i a generar un cost de 400.000 euros per la universitat. Primer cas. I en segon cas, escolti, quan vostè diu que aquest acord ha d'anar al jutjat de primera instància, instrucció número 3 de Cerdanyola, i el fiscal en cap de Catalunya i el grup de suport més 20, això vol dir influenciar a la justícia. Si no hi ha cap intervenció més, donaríem per aprovada aquesta moció. De fet, han tingut l'abstenció de Convergència i Unió, el vot en contra del Partit Popular i de Ciutadans i els vots favorables de Sí que es pot, Iniciativa i Partit Socialista i Esquerra Republicana. D'acord? O sigui que passarien al punt, a una altra moció, que seria el punt 9.2, que és una moció que presenta també el grup municipal Sí que es pot contra la LOMCE i de suport a la proposta de resolució de la retirada de les avaluacions final de l'ESO i del batxillerat. Bé, el Ministeri d'Educació, Cultura i Deporte ha aprovat recentment un Reial Decret per al que es regulen les avaluacions finals de l'educació secundària obligatòria i del batxillerat. Considerem que és una llei recentralitzadora que redueix la participació i que suprimeix les competències dels consells escolars i dels claustres, que consolida les retallades que ja s'estan produint a l'ensenyament i que manté o redueix plantilles que ja de per si són totalment insuficients. Que minva, un aspecte que considerem molt important, que minva l'educació política i ètica de la ciutadania, mentre reforça l'adoctrinament confessional, fent desaparèixer l'educació per a la ciutadania i convertint en optatives la història de la filosofia i la música mentre fa obligatòria pels centres l'oferta de l'assignatura de religió. Això està deixant els estudis sense validesa i supeditant-los per complet a diversos exàmens externs. Això el que suposa és un menyspreu al professorat i una desconfiança vers els centres educatius. L'arribada i les contingudes a la LOMCE no responen a una voluntat real de detecció de problemes o de millora, sinó que s'empren com a instrument per legitimar
una classificació de l'alumnat i l'exclusió, minimitzant la responsabilitat del sistema i estigmatitzant els centres educatius i el professorat. Són força reconegudes que les institucions pedagògiques i administracions educatives europees s'han pronunciat majoritàriament i de forma reiterada en contra d'aquest tipus d'avaluació i que el síndic de Greuges de Catalunya també ho ha fet. Per això demanem al ple de l'Ajuntament de Sant Joan Despí, primer, manifestar el ple suport d'aquesta corporació a la proposta de resolució presentada pel grup parlamentari al Parlament de Catalunya, Catalunya sí que es pot, per sol·licitar al Govern d'Espanya la retirada del Real Decreto 310/2016 de 29 de juliol, pel qual es regulen les avaluacions finals d'educació secundària i obligatòria i de batxillerat, i segon, donar coneixement d'aquest suport i l'aprovació d'aquesta moció al Parlament de Catalunya, al Govern de la Generalitat, al Consell Escolar Municipal, a l'Associació Catalana de Municipis i Comarques, a la Federació de Municipis de Catalunya, al Síndic de Greuges i al Govern espanyol. Passem al posicionament i vot dels grups municipals, Convergència i Unió. Sí, va. En primer lloc, a mi m'agradaria, en tot cas, si pot ser que el portaveu, en aquest cas, del grup municipal de sí que es pot, sí que se puede, sí se puede, bueno, perdó, m'expliqués una mica perquè amb la seva presentació m'he desorientat. Anem a veure, aquesta moció, el que demana segons el punt primer és l'eliminació de l'avaluació finals d'educació secundària obligatòria i de batxillerat. Llavors, és que m'ha quedat dubte, perquè amb la presentació o el preàmbul, o potser únicament ho he entès jo, es parlava de les assignatures com història de la filosofia, música, religió, de que les retallades i la disminució de professors, etc. Això forma part del preàmbul únicament i res més, o sigui, forma part de la literatura a la introducció, el que es vota aquí en aquests moments únicament i exclusivament són les proves d'avaluació, perquè segons la moció l'únic que es vota aquí o el que s'està parlant és les proves d'avaluació. Si són les proves d'avaluació, per mi és una cosa que, bueno, sí, com tot passa, probablement jo també ho faig en moltíssimes ocasions i potser avui mateix ho faré, no? Aprovechando aquella expressió castellana que ens van ensenyar al col·legi de que el Pisuerga passa per Valladolid, embolica i agafat fort. No? Llavors, nosaltres votem a favor d'aquesta moció, però entenem que una cosa són les proves de secundària i l'altra és si m'obliguen a fer religió o no m'obliguen a fer religió, o història de la filosofia, o música, o una cosa semblant per això. Per això l'agrairia que en tot cas si pot clarificar què és el que votem. Jo aquí llegeixo que voto les proves d'avaluació. Bé, el que estem votant és el que es posa als acords, o sigui, manifestar el ple suport a aquesta corporació a la proposta de resolució perquè es regulin i es tregui la retirada de les proves d'avaluació. Això és el que estem votant. Ara bé, dintre de l'argumentació per arribar fins a aquest punt, es fa una explicació del que és la LOMCE que inclueix aquestes proves. Però això queda dintre de l'argumentació. El tema de que el Pisuerga passa per el Pisuerga, passa per Valladolid, em sembla curiós perquè a mi m'ha passat el mateix amb les mocions de Convergència i Unió. Em sembla curiós. Bueno, jo penso que més que curiós m'ha semblat. Nosaltres al fin i al cap estem parlant del mateix, de la LOMCE i d'una prova específica que té per finalitat, el que té per finalitat és segregar els estudiants, punto y seguido. Llavors, si es verdad, el Pisuerga pasa por Valladolid y en algunos casos pasa mucho. Sí, avui sembla que passi per Sant Joan d'Espí. No passa per Sant Joan d'Espí, que jo sàpiga. No crec que sigui perquè jo sí que vaig fer proves d'avaluació finals. Vaig fer ingrés, vaig fer revàlida de quart, vaig fer revàlida de sisè, i si no aprovaves la revàlida de quart no podies passar a fer ni cinquè ni sisè de batxiller.
són els anys, és l'edat, però sí que és cultura general sapiguer-lo del Pisuerga i Valladolid. Escolteu, si us sembla... No, això em sembla... Escolteu una cosa. No, perdoneu. Escolteu una cosa. Això em sembla de molt mal gust, fer aquesta afirmació. Estem parlant d'una altra cosa. Si en aquest moment jo no me'n recordo que el Pisuerga passa per Valladolid, no té res a veure amb el que estem parlant. Per tant, demanaria, sisplau, que ens abstinguessin de fer aquest tipus de comentari. Gràcies. Molt bé. Doncs, si us sembla, continuem amb l'ordre d'intervencions, amb els arguments a favor o en contra de les mocions, i tindria el torn el portaveu del Partit Popular. Sí, com a veí de Sant Joan d'Espí em sento molt orgullosa que el riu Llobregat passi per Sant Joan d'Espí, i davant d'aquest tipus de moció i amb aquest argument i amb aquests acords votarem en contra. Doncs vot en contra del Partit Popular. Iniciativa per Catalunya. Com que la nostra coalició Iniciativa Esquerra Unida formem part de Catalunya Sí que es pot, que ha presentat aquesta resolució al Parlament de Catalunya, doncs estem d'acord amb tot el que diu aquesta moció i donem suport a la retirada d'aquest Reial Decret que regula les avaluacions. Votem a favor i avui estem banalitzant molt aquests temes tan importants. M'agradaria que fossin una mica més seriosos. Té tota la raó de que aquest és un tema molt important i més enllà, doncs, jo entenc que en cap cas es pot banalitzar perquè afecta l'educació de les futures generacions del nostre país. Ara tindria la paraula al portaveu de Ciutadans. Gracias, alcalde. El Real Decreto que entró en vigor el pasado julio supondrá para los alumnos que finalicen la enseñanza secundaria obligatoria y el bachillerato tener que realizar una prueba el próximo curso que deberán superar para poder obtener el título. La aplicación de este sistema tiene como objetivo garantizar que los alumnos de todos los centros del país finalicen los estudios con un mismo nivel. El problema ante este nuevo sistema de evaluación reside en que no tiene en cuenta el progreso del alumno a lo largo de la etapa educativa, reduciendo el objetivo educativo en una cuestión meramente curricular, aumentando la desigualdad, enviando a los alumnos que no aprueban la reválida a estudiar formación profesional u otras enseñanzas. Además de todo esto, hay que tener en cuenta que la ley entra en vigor con un gobierno en funciones y en contra de la posición de toda la comunidad educativa. Recientemente, en el Congreso de los Diputados, varios de nuestros diputados presentaron una proposición no de ley que tiene como objetivo la paralización del calendario de la LOMCE en todos los aspectos que aún estén por implantar y que conlleva, tal y como se explica en la misma iniciativa, la derogación del Decreto 310/2016 que entró en vigor el pasado mes de julio. A su vez, en el Parlamento de La Rioja ha aprobado una resolución con el apoyo de todos los partidos, excepto el Partido Popular, en la que también se contemplaba la eliminación de las reválidas. Nuestro voto será favorable a la moción. Vot a favor del Partit de Ciutadans. Passaríem a Esquerra Republicana. Sí, nosaltres votarem a favor. L'únic que nos xirria un poco, com diu la frase aquesta en castellà, és el fet de donar suport a una resolució d'un partit polític al Parlament. Jo que sí que agrairia que en properes ocasions, si volem fer mocions d'aquest tipus, esmentem o suprimim de la part dels acords tota referència a si l'ha entrat un grup parlamentari o l'ha entrat un altre, perquè, de fet, és una qüestió que no recordo que s'hagi donat gaires vegades en aquest ple municipal de donar suport a una resolució d'un partit polític al Parlament. Podem estar d'acord en tot, però sí que el demanaríem que en properes ocasions intentem evitar o esmentar a l'apartat de resolucions, a la part d'acords, qui ha entrat la moció, donar suport explícit a una proposta, etc. Jo crec que així tots ens trobaríem més còmodes. Votem a favor. A favor, també d'Esquerra Republicana. Passarien al Partit Socialista de Catalunya. Bé, al punt anterior ja ho vam posar de manifest, la importància que per al nostre grup té l'educació i com aquí s'ha manifestat, doncs és un tema que ens preocupa i que ens ocupa, no? En tot cas, reiterades ocasions hem tingut l'oportunitat de manifestar la nostra opinió envers la LOMCE, hem expressat el que opinàvem,
Per tant, el nostre vot serà favorable perquè sempre ens hem manifestat en contra de la LOMCE i del que això suposava. Per tant, un cop més reiterar la defensa de la igualtat d'oportunitats que quedava garantida amb l'avaluació continuada perquè tenia en compte el progrés de cada un dels seus alumnes i a més el situava en una igualtat d'oportunitats envers el seu futur. Pensem que aquestes avaluacions que ara es proposen fora del que és el progrés que cada noi o noia o jove tingui al seu centre, representa trencar aquest principi d'oportunitats i d'igualtats. I també un cop més lamentar que aquest país no hagi estat capaç de cercar un acord amb quelcom tan important com és l'educació i de tenir una llei que no canviï cada legislatura i que realment reculli el que és important per a la nostra societat, que és una educació pública de qualitat. Molt bé, doncs amb el vot favorable de tots els grups polítics, excepte el Partit Popular, que ha votat en contra, aprovarien aquesta moció i passarien a una altra moció, que és la 9.3, que és una moció que presenta Convergència i que fa referència al suport als 25 anys de la Marató de TV3. Endavant, Pere. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, aquesta no és una moció pròpiament de Convergència, tot i que en l'últim moment, per manca de temps, vaig prendre la decisió de presentar-la. Aquesta, com podreu veure, a més amb els anagrames, perquè estan aquí i no els he tret, és una proposta que fa tant la Federació de Municipis de Catalunya com l'Associació de Municipis de Catalunya, les dues, la Federació i l'Associació. De fet, aquesta moció el que va és a donar suport a aquests 25 anys de trajectòria i el paper que ha jugat la Marató de TV3 en tot el que és el nostre país. Queda clar que aquesta marató ha mobilitzat a moltíssima gent voluntaris, ha mobilitzat a empreses, ha mobilitzat sobretot a la societat civil que ha participat i ha fet possible que la recerca científica per prevenir i curar determinades patologies pugui ser un projecte plenament arrelat al país. A motiu d'aquests 25 anys i havent ja recollit més de 150 milions, haver treballat en 723 projectes, l'associació i la Federació de Municipis el que han fet és presentar aquesta moció perquè es pugui valorar als respectius ajuntaments. De fet, el que pretén la moció aquesta és un compromís continu, com a més del que venim oferint, que ja es veu oferint, treballar amb l'aspecte de regalar cultura, treballant amb els voluntaris i les entitats, i el fet de promoure sessions als municipis corresponents. Per tant, ho deixo obert i tal com vaig dir a la Junta de Portaveus, per mi en aquest cas és una moció que si s'aprovés, s'aprovaria jo crec com un acord o un ple o una moció però de tots els grups polítics i qui vulgui votar en contra indubtablement està en tot el seu dret a poder-ho fer. Res més, gràcies. Doncs molt bé, passarien a la votació. Partit Popular? A favor. Iniciativa per Catalunya? A favor. Ciutadans? Gràcies, alcalde. A Ciutadans defensem activitats com la Marató per impulsar la major conscienciació i solidaritat cap als col·lectius afectats i el foment de la seva recerca. Per tant, entenem que els punts 1 i 3 poden ser assumibles a causa que proposen oferir suport i donar continuïtat a l'activitat, tot i que existeixen matisos repetits com adreçats als joves del país, ja que ni va solament dirigit als joves ni tampoc al país com ho entenen vostès. Respecte al segon punt, tenim entès que aquest projecte té el seu inici arran del mercat de la cultura, sent un nou mètode de regalar productes culturals iniciat per uns professionals de la cultura i el disseny, per la qual cosa considerem un bon mètode per part de l'organització per continuar incentivant i agraint la participació de la societat. No obstant això, hauria de comprovar-se que és realment el projecte al que ens referim i, de no ser així, garantir que és un projecte sense finalitats partidistes i sense intenció de propagar determinada cultura nacionalista. El nostre vot serà a favor. Republicana? Perdó, Iniciativa per Catalunya? No, ja estava, doncs és Esquerra Republicana. A favor?
sí que es pot. A nosaltres, d'aquesta moció, ens agrada el projecte Regalar Cultura. Creiem que és un bon projecte i que, per tant, s'hauria de fer extensiu a totes les iniciatives solidàries que posen en marxa entitats i ONGs i que, malauradament, no tenen tant ressò com la Marató de TV3. Creiem que iniciatives solidàries com aquesta Marató són molt ben rebudes, però això no ens pot fer oblidar que qui ha d'invertir en investigació són els governs i que iniciatives com aquesta, que indubtablement tenen el seu costat positiu, supleixen d'alguna manera aquesta obligació. Votarem a favor. Partit Socialista de Catalunya. Votarem a favor de la moció perquè al cap i a la fi és el que el govern municipal ha anat impulsant des del principi de la Marató de TV3, tant oferint els recursos que teníem com a administració com recolzant a totes les entitats que de manera activa a Sant Joan d'Espí n'hi ha moltes que han participat, que recullen a través de les seves activitats també diners per poder contribuir, i això ha estat sempre recolzat pel govern municipal a través de la cessió d'espais, la cessió de material i tot el recolzament que ha estat al nostre abast. Per tant, el nostre vot no pot ser d'altra manera que favorable a la moció. Doncs aquesta moció l'aprovaríem per unanimitat. Passaríem a la següent moció, que és la 9.4, i és una moció, en aquest cas, que presenta també el grup municipal de Convergència, de denúncia de les pràctiques antidemocràtiques i fraudulentes del govern espanyol. Endavant. Gràcies, alcalde. A veure, aquesta denúncia, aquesta moció, forma part del context de tot el que s'ha pogut aclarir actualment amb les gravacions difoses de les converses entre el ministre en funcions, en aquests moments en funcions, en aquell moment ministre no en funcions sinó interior, Jorge Fernández Díaz, i el director de l'oficina antifrau, Daniel de Alfonso. Tot això pensem que és antidemocràtic i és fraudulent i, per tant, presentem aquesta moció. Sí que és veritat que, seguint la línia del que anteriorment jo també he esmentat, el que sembla ser que no s'ha escoltat per part de tot el món, que tots incorporem determinades coses que no corresponen als punts dels acords, i escoltant en aquest cas la petició que em fa el grup municipal del Partit Socialista, i ho comparteixo, tinc de dir que nosaltres, com tal a la moció, el punt número 3, on seria aplicatiu el refrà aquell del que parlàvem abans, que diu: reclamem que s'arxivi la causa del 9N de l'any 2014 contra Joana Ortega, Quico Homs, Irene Rigau i Artur Mas perquè té motivacions estrictament polítiques, no correspon amb aquesta moció. Aquí, amb aquesta moció, estem parlant d'altra cosa. I, per tant, nosaltres, a petició que probablement algú de vostès també ja estarà d'acord al respecte, retirem aquesta part d'aquesta moció. Gràcies. Doncs molt bé, passem a posicionament i votació dels grups municipals. Partit Popular. En contra. Partit Popular, en contra. Iniciativa per Catalunya. Encara que arriba una mica tard aquesta moció, i més amb la velocitat que van en aquest moment la política, com que estem d'acord amb els punts aquests, votem a favor. A favor d'iniciativa. Ciutadans. Gracias, alcalde. Si las personas que están en la conversación son ellos, deben dimitir ambos. Es impropio de una democracia y menos de un ministro del Interior utilizar a la policía para atacar a la oposición. Estas son palabras de Albert Rivera, presidente de nuestro partido, el día siguiente de conocerse este asunto. Las filtraciones publicadas meses atrás sobre una conversación mantenida entre el actual ministro de Interior, Jorge Fernández Díaz, y Daniel de Alfonso, director de la Oficina Antifraude, en caso de demostrarse, suponen un duro golpe para la credibilidad de las instituciones democráticas de nuestro país.
Nuestra formación desde su nacimiento ha denunciado que las estructuras de nuestro Estado necesitaban regenerarse a través de una serie de cambios que evitaran que la partitocracia, que hasta el momento se había alternado en el poder, pusiera a la Administración y al Poder Judicial, entre otros organismos, al servicio de sus intereses y no al de los ciudadanos, no gozando de la independencia necesaria. Siendo cierto que en ningún caso nuestra formación jamás se hubiera imaginado que se pudiese dar un caso de semejante envergadura, lo cierto es que, por desgracia, este caso no hace más que constatar que desde el principio nuestro partido no se equivocó en el diagnóstico de la situación. En Ciudadanos somos conscientes que la situación de descrédito político que este caso puede suponer para la vida política de nuestro país. Por ello, ahora más que nunca debemos tener una actitud crítica con la situación, a la vez que somos sumamente constructivos con las soluciones. La gravedad de lo sucedido no puede abocarnos en ningún momento a mantener un discurso frentista y farragoso que nos haga renegar de los triunfos conseguidos desde que nuestro país volvió a tener un discurso democrático, a la vez que estas victorias no pueden mantenernos en un estado de autocomplacencia permanente. El nuevo tiempo político que se vislumbra debe ser y será un tiempo que asiente un cambio dentro de las instituciones para que sucesos como el acontecido no vuelvan a suceder. Sabemos, y esta moción es una buena prueba de ello, que los partidos nacionalistas usarán esta situación para incidir en su discurso y dibujar un Estado español corrupto e intransigente que conspira contra Cataluña. En ningún caso podemos aceptar esa generalización, pero tampoco aceptar que estas prácticas inmorales, en caso de ser verificadas, forman parte del proceder de un país, ya que en todo caso responden a una acción impulsada por una serie de personas concretas y o un partido político. Siendo conscientes de que se intentará alimentar el discurso, el cual defienden que es imposible regenerar la vida política de España y que, por lo tanto, lo mejor es crear un Estado catalán, debemos mantener una posición nítida y clara en la que contrastemos sus ideas con nuestros argumentos, en tanto que es la única manera en que dos posiciones legítimas dentro de un sistema democrático participan en una democracia. Por lo tanto, ante esta situación debemos pedir tantas explicaciones como sean necesarias a las personas implicadas y exigir que se depuren las responsabilidades políticas, única manera e imprescindible para devolver la legitimidad a nuestro sistema democrático. Y vamos a votar en contra, sobre todo por el punto que finalmente han... Claro, no venía al caso, era un poco pisuerga. Y sí, pero claro, me acabo de enterar. Por lo tanto, como sí compartimos la primera parte, nos abstendremos. Abstenció de Ciutadans. Esquerra Republicana. Sí, a favor. Esquerra Republicana a favor. Sí que es pot. Bàsicament estem d'acord amb el que has comentat sobre el tema de les mocions. Nosaltres estem d'acord amb el que tu deies. També tinc que dir que lamento no ser un expert en el refraner i no saber aquest refrà. Bueno, no passa res. També dir que estem d'acord amb els redactats d'algunes mocions que tenen tal, i aquesta em semblava que tenia un caire més que més de ser una argumentació, semblava més una proclama. Però bueno, el que en definitiva val són els punts que tenim que aprovar, i amb aquests punts que tenim que aprovar, lògicament estem totalment d'acord amb el primer, en condemnar l'ús del govern espanyol que ha fet de les institucions públiques, o sigui, el cessament del ministre o la dimissió és, com deia la companya, o sigui, arriba molt tard, tindria que haver sigut el dia següent, i per tant votarem a favor. Partit Socialista de Catalunya. Doncs agrair al grup de Convergència que hagi retirat el punt número 3 quan li hem suggerit, perquè ha entès que no tenia que veure amb la resta del contingut de la moció, perquè això ens permetrà recolzar aquesta moció, doncs que, com més, en ares a la llibertat i a la democràcia, el que demana és que es faci un bon ús de les institucions públiques, que crec que és per al que treballem tots i totes els que composem aquest ple. Per tant, votarem a favor de la moció. Doncs quedaria aprovada la moció amb el vot en contra del Partit Popular i l'abstenció de Ciutadans. I la resta de grups, vot favorable. D'acord? Passaríem a la darrera moció,
Aquest és una moció que presenta el grup de Convergència i Unió reclamant al govern espanyol el traspàs de les beques. Endavant, Pere. Gràcies. A veure, aquest és un tema que ve ja d'antic, perquè va ser per primera vegada l'any 2001 quan el Tribunal Constitucional va determinar que el traspàs i la gestió de les beques es tenia de passar a les comunitats autònomes. Per una sèrie de fets això no s'ha fet així i és des del Ministeri que a dia d'avui encara se segueix gestionant tot el tema de beques, tot i altra vegada ha sorgit una nova sentència del Tribunal Constitucional donant la raó al govern de la Generalitat en relació a aquest traspàs, i això el que està comportant és una sèrie de problemes. Problemes tant que podem trepitjar a terra, vull dir, és el fet de que qui reparteix aquests diners directament és el Ministeri d'Educació, Cultura i Esports. Això ho fa arribar posteriorment aquí. Tot això genera uns retrasos. Els estudiants pròpiament es troben amb la situació de que, tot i que se'ls digui que tenen una beca, no poden cobrar la beca de manera immediata. Si es vol fer adelantar aquests diners que tenen de vindre de Madrid, el govern de la Generalitat té d'acabar demanant un préstec al govern de Madrid, amb la qual un préstec sobre allò que ja els té de donar, i al final acaba pagant interessos sobre allò que ja els tenia d'haver donat i no els ha donat, però que ja que fer arribar pròpiament a l'estudiant. D'igual manera, vull dir, el govern de la Generalitat ha implementat una sèrie de plans per intentar compensar això, però a pesar d'això el que es pretén amb aquesta moció és demanar una vegada més enllà de que ho està demanant i dient el propi Tribunal Constitucional que es passi aquesta assignació econòmica pressupostària al govern de la Generalitat, que se faci efectiu d'una vegada. Doncs passem a posicionament dels grups municipals i votació. En primer lloc, el Partit Popular. Sí, nosaltres votarem en contra d'aquesta moció. No votarem en contra pel sentit de... Crec que tota beca o tota ajuda que pot rebre un estudiant és poca i que, sí que és veritat, any rere any estan augmentant la quantitat de beques. Si no m'equivoco, aquest any han augmentat en 120 milions d'euros. És l'augment en beques a nivell de tot l'Estat. Val a dir també, abans ha comentat el portaveu de Sí que es pot, parlava de l'augment de les taxes universitàries. A la mitja de tota Espanya és el 17% i a Catalunya, competència de la Generalitat, han pujat un 67%. Val a dir també que al final aquí a Catalunya ens trobem que estem immersos en una situació que estem polititzant temes que no haurien de ser polítics. Estem polititzant temes com és l'educació o temes com pot ser la sanitat. Jo recordo que al ple de juliol vam parlar sobre l'Hospital Moisès Broggi, un tema d'una competència i d'uns diners que havíem demanat i que aquests diners no arribaven. Doncs al final això succeeix per polititzar la sanitat. Quan parlem de, per exemple, les farmàcies, ens referim parlàvem de demanar crèdits, com parlaves abans, no, miri, al final és el govern de l'Estat qui ha hagut de transferir directament els diners a les farmàcies. I en aquest cas ens trobem el mateix. Si continuem polititzant tot això que hauria de ser el més neutral i el menys polític, succeeixen aquest tipus de problemes. Nosaltres votarem en contra d'aquesta moció. En contra del Partit Popular, Iniciativa per Catalunya. Nosaltres votarem a favor i a més hi ha una referència que m'ha agradat molt i volia remarcar, que diu la nostra gestió del fons estatal permetria poder ampliar el sistema de tarifació social. Tant de bo que es pugui aplicar i també en altres serveis. A favor de la moció d'iniciativa. Ara seria el torn del grup municipal de Ciutadans. Abstenció del grup municipal de Ciutadans i passaríem a Esquerra Republicana. Sí, nosaltres, òbviament, votarem a favor, tot i que crec recordar que ja n'havíem parlat aquesta mateixa legislatura del tema de les beques en aquest ple municipal, amb uns arguments molt semblants que servia el portaveu de Convergència i Unió. Nosaltres votem a favor.
A favor? Sí que es pot? Sí, bé, nosaltres, en aquest cas la sentència dona la raó al govern de la Generalitat en relació a la gestió dels fons de beques i ajudes a l'estudi. Considerem que les beques que s'atorguen als estudiants de Catalunya han de gestionar-se des de Catalunya, com no podria ser d'una altra manera. Ara bé, posem en dubte que això signifiqui una millora pels estudiants catalans, tenint en compte que, segons dades de l'Observatori del Sistema Universitari a Catalunya, les persones amb les rendes més baixes que s'acullen a una beca Equitat, que és la que es parla a la moció, paguen entre un 40 i un 56% més que en la comunitat on els estudiants paguen a preu ordinari, és a dir, sense beca. Coses com aquestes són les que ens han portat a fer el fet de que, desgraciadament, es produïssin accions que no es tindria que produir mai, i nosaltres, sincerament, dubtem de la gestió dels que han fet una pujada en les taxes universitàries siguin els que puguin millorar aquest sistema. Tot i això, com ja hem indicat, creiem que aquests recursos s'han de gestionar des de Catalunya i, per tant, votarem a favor. A favor, sí que es pot. Passaria ara al grup municipal Socialistes de Catalunya. Bé, votarem a favor, per tant, per tal del que representen les beques per als joves, per tenir oportunitats d'estudiar, però especialment per les seves famílies que han de fer tants sacrificis i tants esforços per poder garantir una educació pels seus fills i filles. En tot cas, també molt d'acord amb el que el portaveu de Sí que es pot posava de manifest, que hi ha altres problemes que s'han de solventar, perquè les beques per si mateixes no ho solucionen si les taxes continuen estan tan desorbitades com han estat en els últims anys. I per acabar d'una manera més relaxada, sí que també dir que si finalment hi ha aquest traspàs de les beques i això garanteix el cobrament de les mateixes, jo crec que la propera moció anirà a l'entorn de que se'ns traspassin les beques de menjador als ajuntaments per tal de garantir també que les cobrem. Doncs molt bé, amb el vot en contra del Partit Popular i abstenció de Ciutadans, la resta de grups municipals votarien a favor. D'acord? Acabarien l'apartat de mocions i passarien a l'apartat de pregs i preguntes. Endavant. Esquerra Republicana. Sí, bon dia. Nosaltres volem fer una pregunta que ens ha fet arribar a les joventuts del nostre partit. Ja va comentar a la Junta de Portaveus que ens hagués agradat que, tot i que, òbviament, som els grups municipals qui tenim dret a fer mocions, preguntes, i així constirà en acte, ens hagués agradat que haguéssim pogut estar aquí, ni que sigui per llegir ahir la pregunta. En tot cas, se'ns ha dit que no és el procediment habitual, ho lamentem, però ho acatem, i per tant el que passaré és a llegir la pregunta que ens han fet arribar a les joventuts directament i que, en tot cas, com sabeu, poden respondre's al mateix ple municipal o, si us ve de gust, respondre en el ple següent. El grup municipal d'ERC més AM, actuant en nom de la GERC de Sant Joan d'Espí, adreça la següent pregunta a Regidoria de Joventut i Regidoria d'Acció Social i Igualtat. El passat 22 de setembre es va inaugurar l'Oficina Jove. Nosaltres hi vam ser com a joves i també com a representants d'una organització juvenil del poble, tot i que la GERC no va rebre cap invitació. Primer, voldríem felicitar la Regidoria de Joventut per aquesta iniciativa, ja que creiem que és un espai molt necessari per als i les joves del municipi. Ara bé, també hem de dir que ens encantaria que totes les organitzacions joves del municipi en poguessin fer ús i de moment a nosaltres se'ns ha negat aquesta possibilitat. En segon lloc, ens ha sobtat veure la programació de les activitats que es preveuen per aquest trimestre. No hi ha cap programa, taller, xerrada, col·loqui, activitat en relació al tema de la violència masclista. No es contempla posar a disposició un servei per a noies que se sentin assetjades. No es preveu cap formació adreçada als i les joves en relació al feminisme, com tampoc es té en compte cap activitat en relació a la diversitat sexual o de gènere. Segurament aquests temes els hi preocupen tant com a nosaltres, i més quan tot apunta que les conductes desiguals es produeixen cada cop més entre els i les joves. El fet és que aquesta preocupació no queda reflectida ni al programa d'activitats del Boulevard com tampoc al de l'Oficina Jove. És per això que preguntem, primer, tenen previst coordinar-se les dues regidories per poder tractar aquests temes als espais juvenils del poble i així poder traslladar el missatge a la població jove? Segon, tenen previst incloure aquestes activitats tant al Boulevard com a l'Oficina Jove el proper trimestre? Gràcies. La regidora de Joventut contestarà, però sobre aquest tema els programes de salut permanentment estan fent
programes que són referits amb tot aquest tema que esteu plantejant. Però endavant. Bon dia. En tot cas, recollim els neguits que nosaltres evidentment compartim i que evidentment hem incorporat i estan incorporats dins de la programació del Boulevard i de l'Oficina Jove, justament perquè creiem que és molt important treballar tots aquests temes que heu incorporat aquí avui al ple. Justament hem incorporat 3 assessories, una d'elles és una assessoria de salut on treballem específicament temes també relacionats amb la sexualitat de forma individual perquè cadascú pugui resoldre o pugui poder preguntar o pugui participar de tots aquests tallers que a més també s'ofereixen en relació a tots aquests temes que tu proposes i que evidentment compartim i que creiem que s'han de treballar des de l'administració. Gràcies. Molt bé. Endavant. La regidora de Servei Social i Dona. Sí que hi ha coordinació. Un exemple d'aquests és que estem posant en marxa, encara no està, però estem posant en marxa conjuntament amb els departaments d'Educació i de Joventut un programa precisament per treballar la manera d'entendre l'amor, les relacions sexuals, afectivosexuals entre els joves en els instituts, que està pensat, s'està començant a pensar, s'ha definit políticament, s'està començant a pensar tècnicament i que suposo que en el mes de novembre o de desembre es començarà a parlar, es presentarà en els instituts i es posarà en marxa, s'està coordinadament amb els instituts, no sabem si amb els alumnes de tercer, de quart, de primer de l'ESO, com un exemple d'altres. Sens dubte, totes les joves del nostre municipi que tenen necessitat de ser ateses perquè estan en una situació de violència o d'assetjament tenen el servei d'informació i atenció a la dona que atén a dones joves, grans i àvies de la nostra ciutat i que es coordina no només amb els centres educatius i amb joventut i amb educació, sinó que es coordina també amb serveis socials i amb els equips d'educadores socials i de treballadores socials en funció de l'edat que tenen i, sens dubte, amb els tutors i tutores dels centres educatius en els que hi van aquestes noies. D'acord. Passaríem a una altra pregunta del grup municipal Sí que es pot. Bé, és una pregunta sobre un tema que ja vam preguntar fa uns plens. Bé, veïns del barri de les Planes ens han comentat que fa uns dies es va efectuar una actuació de la policia local a l'edifici de l'Avinguda Barcelona on les obres estan aturades des de fa anys i que ja va ser objecte d'una pregunta. Hi ha una preocupació dintre del barri de les Planes, ja ho he fet constar, però ens tornen a dir hi ha una preocupació per aquest edifici. Ens han comentat que aquesta intervenció es va produir perquè hi havia un grup d'adolescents a l'interior de l'edifici. En primer lloc, ens agradaria que ens informessin exactament què és el que va passar. D'una altra banda, hem tornat a comprovar que segueix sent molt fàcil entrar a l'edifici per al muret del pàrquing del costat i perquè la tanca de dintre està oberta. I el que pregaríem és que es prenguessin mesures de prevenció que poguessin evitar incidents no desitjats en aquest edifici, com podria ser acabar de posar la tanca fins al final del muret. Hi ha dos parts de tanca, es podrien acabar, amb això es tancaria per allà, i posar una mena de cartells de prohibit el pas o alguna cosa que fos d'alguna manera una mesura dissuasòria perquè la gent no pensés que es pot entrar a fer el que sigui. Una actuació similar a la que es fa en altres ocasions, vull dir, es té coneixement de que s'ha entrat en aquest lloc i òbviament la policia va per tal de que facin sortint d'allà i per evitar que es produeixi un ensurt, que algú prengui mal. Bé, coneixeu, en d'altres ocasions ja se n'ha parlat de la problemàtica d'aquest edifici, perquè aquest edifici no s'acaba i perquè està en la situació d'estructura, vull dir, no abundaré en aquest tema. Cada vegada que es té coneixement de que
la porta o que hi ha algun lloc que facilita l'entrada, s'intenta immediatament tancar, i si està amatent això. Ara bé, també hem de ser conscients d'una cosa, vull dir, la gent també és responsable de les seves coses i, òbviament, cada vegada que la policia en tingui coneixement actuarà, cada vegada que ho vegi actuarà. Sabem també que, malgrat que de vegades es posen prohibido i no es pot passar, i és evident que allà no es pot passar, hi ha gent que ho fa. Bueno, intentem que això no passi. Intentem que això no passi. Hi ha coses que no depenen ni de la voluntat de la policia ni de moltes mesures de seguretat. Hi ha a vegades coses que depenen coses que de vegades del que depenen és de que la gent tingui també comportaments cívics. Sí, estem d'acord. És la gent la que té que tenir un comportament cívic, però no sempre és així, i més quan es tracta d'adolescents com en aquest cas. Llavors, pensem que es podrien prendre un parell de mesures, que serien aquesta, acabar el tancament d'aquesta tanca del muret del pàrquing del costat, amb la qual quedaria tancat completament el recinte, per una banda, i per altra banda, si posant cartells de prohibido el paso aconseguim que entri menys gent, encara que entrin, evitaríem mals majors que es podrien produir. Clar, la responsabilitat és de la persona que entra, però penso que nosaltres també tindríem una mica de responsabilitat en aquest cas. Molt bé, doncs recull les suggerències. No sé si hi ha alguna pregunta més. Si no, com sabeu, doncs al final de cada ple també donem compte, malauradament, en aquest període, de totes aquelles dones que han estat assassinades fruit de la violència masclista. Així que la tinent d'alcalde de Dona i Serveis Socials llegirà els noms. Malauradament, tots els mesos hem de continuar llegint noms de dones que han estat assassinades. En el mes de juliol, després de celebrar el ple, encara hi va haver un altre assassinat d'una dona, Arazazu, de 51 anys, de Bilbao. Durant el mes d'agost han estat 3 les assassinades, la Pilar, de 64 anys, de Cadis, la Xue Sandra, de 32 anys, de Barcelona, i la Joana, de 58 anys, de les Palmes de Gran Canària. Durant aquest mes de setembre, malauradament, a més de lamentar l'assassinat de l'Ada Graciela, de 34 anys, d'Eivissa, també hem hagut de lamentar l'assassinat d'una dona veïna d'Esplugues de Llobregat, un poble molt proper. Ens ha tocat de prop fa relativament poc, també a Sant Feliu de Llobregat, i aquest cas en la Flori, de 32 anys, d'Esplugues. Esperem que algun dia en aquest país es prengui seriosament aquesta situació que comença a ser absolutament terrible i insuportable, i es prenguin les mesures i es posin els recursos necessaris, com s'han posat davant de situacions d'extrema alarma com és aquesta, i que no s'estan posant. Molt bé. Doncs, amb el record de totes aquestes víctimes que malauradament, efectivament, han estat assassinades fruit d'aquesta lacra que és la violència masclista, si no hi ha cap paraula ni cap peticions, doncs aixecaríem la sessió d'aquesta sessió ordinària del ple corresponent al mes de setembre. Gràcies a tots i a totes i molt bon dia.